Bona nit i benvinguts de nou. Continuem després de l'entrevista de la senyora Pérez. Obrim el torn al debat a Ràdio Ripoll i Televisió del Ripollès, avui a la població de Campdevànol, on es presenten 5 candidats, 5 maneres diferents de veure Campdevànol. És l'hora de fer balanç, de parlar de futur, però abans fem una mica de memòria. Recordem que les darreres eleccions de Campdevànol en el 2019 la majoria anava a parar en aquella ocasió a la candidatura de Junts, encapçalada per la senyora Costa, que també en aquelles eleccions van atorgar 4 regidors a Esquerra Republicana, encapçalada pel senyor Toni Riera, i un edil a la candidatura d'Esquerra amb la senyora Mariona Baraldés. Avui posem a debat d'aquestes eleccions des de Ràdio Ripoll i Televisió del Ripollès aquestes 5 maneres, aquestes 5 formacions. Anem a descobrir-les. Avui ens acompanyen per una banda la senyora Costa. Senyora Costa, bona nit i benvinguda. Molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Anem a conèixer una mica més el seu perfil que han elaborat els nostres serveis informatius. Dolors Costa vol revalidar l'alcaldia, però allunyada de les sigles de Junts. Es presenta per Gent de Poble, lligada a Independents pel Ripollès. Té 58 anys i del seu poble li agraden les hores de sol que té, els seus carrers amples, l'entorn i el riu Freser. De fet, diu que li agrada tot, però reconeix que sempre hi ha coses a millorar. Les seves grans passions són llegir, practicar ioga i estar amb la família. Bàsicament em presento perquè m'estimo Campdevànol. Aquest mandat d'aquests 4 anys ha estat un mandat molt dur i difícil, però penso que jo n'he sortit reforçada, n'he sortit molt més formada, n'he sortit més resilient i, per tant, penso que puc aportar encara molt més al poble de Campdevànol. Em presento també perquè m'agrada molt ajudar a la gent i em presento sobretot també perquè estic rodejada d'un equip de persones que compleixen el perfil que penso jo que és necessari per poder treballar amb responsabilitat aquí a l'Ajuntament. Tota una sèrie de gent jove, formada i amb moltes ganes de col·laborar pel municipi. Doncs aquest és el perfil de la senyora Costa de Gent del Poble, Independents pel Ripollès. Gràcies per acompanyar-nos. Coneguem ara a un altre candidat, en aquest cas és el senyor Oriol Lázaro, de Sumem per Campdevànol, Junts. Senyor Lázaro, bona nit i benvingut. Bona nit. Coneguem el seu perfil. Oriol Lázaro és consultor expert en política europea i no té experiència en política municipal. Es presenta per primer cop a l'alcaldia de Campdevànol. Assegura que és un municipi amb molt potencial que s'ha forjat gràcies al sacrifici conjunt. De Campdevànol també en diu que ha estat terra d'acollida i d'oportunitats. Lázaro diu que cal que recuperi la vitalitat incidir en la cura per la vila. És aficionat a la música i a la muntanya. Em presento a l'alcaldia de Campdevànol perquè, en primer lloc, tinc arrels familiars aquí a Campdevànol. És un poble que està arrelat dins meu. I, en segon terme, perquè tota la meva trajectòria professional em porta a tenir un valor afegit que pot ser molt bo per Campdevànol. I jo vull aportar-lo, vull sumar a Campdevànol aquesta trajectòria professional. I per això hem creat Sumem per Campdevànol. Gràcies, senyor Lázaro, per acompanyar-nos. Senyor Lázaro es presenta per la candidatura de Sumem per Campdevànol Junts. Anem a conèixer un nou candidat, en aquest cas és el senyor Toni Riera. Senyor Riera, bona nit i benvingut. Molt bona nit. Ja sap què toca, conèixer el seu perfil. Geganter aficionat al bàsquet i a la muntanya, Toni Riera és treballador de la indústria càrnia. De Campdevànol li agrada gairebé tot i és que es declara un enamorat del seu municipi. Tot i això, assegura que no s'aprofita tot el potencial que té el poble i diu que treballarà per millorar el benestar de les persones. El seu objectiu és aprofitar tots els recursos que té el poble i potenciar-los per millorar Campdevànol. Mira, em presento bàsicament per millorar tot el municipi de Campdevànol, per canviar el seu àmbit, per crear noves idees, per donar aire fresc, una alenada que necessitem, d'aire fresc a tot el municipi i per aportar. Gràcies, senyor Riera. El senyor Riera es presenta per la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya a Acord Municipal. Anem a conèixer una nova candidata, en aquest cas la senyora Baraldés de CUP. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Aquest és el seu perfil. És auxiliar veterinària i té 47 anys. Mariona Baraldés repeteix com a cap de llista de la CUP a Campdevànol, on ha estat regidora els últims mandats. Del seu poble en destaca que és un lloc tranquil i còmode per viure. No li agrada de Campdevànol que perdi població i que, a conseqüència de la manca d'oportunitats laborals, hi hagi un èxode de gent. Les seves aficions són escriure i llegir i també gaudir d'una bona caminada. No em volia presentar al principi, però clar, vam veure que hi havia que quedava un espai orfe i, de fet, jo no em podia tornar a presentar perquè jo portava 2 legislatures, però la CUP va presentar una moratòria que els pobles de menys de 5.000 habitants podíem tornar-nos a presentar una altra vegada. Doncs aquest és el perfil de la senyora Baraldés, a la qual també li agraïm la seva presència de CUP amunt. Anem a conèixer el perfil del senyor Capdevila. Senyor Capdevila, bona nit i benvingut. Bona nit. 100% Campdevànol, Partit Socialista de Catalunya, alternat candidatura de progrés. Aquest és el seu perfil. Comercial de professió, Xavi Capdevila és la primera vegada que fa incursió en la política municipal. Té 51 anys i assegura que la seva intenció és capgirar la gestió de l'Ajuntament de Campdevànol. Destaca del municipi l'entorn que té i també la gent del poble. Tot i això, diu que cal incidir en la millora de diversos aspectes perquè Campdevànol torni a fer goig. Bueno, em presento perquè penso que una gestió municipal diferent és possible i bé, per recuperar el feeling entre el poble i la casa de la vila. Senyor Capdevila, per estar amb nosaltres, com deien, candidat de 100% Campdevànol, Partit Socialista de Catalunya, candidatura de progrés, presentats tots els candidats, tal com fem cada dia, expliquem molt breument, perquè tinguin temps els nostres candidats, com anirà aquest debat. Hi haurà dues parts, després el minut d'or, la primera part farem balanç del mandat municipal que deixarem enrere. Vostès ja coneixen la dinàmica, comença la senyora Costa, de Gent del Poble Independents pel Ripollès, a fer el balanç com a alcaldessa que vostè ha estat de Campdevànol en aquests darrers 4 anys. Quan vulgui. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a Corissa per fer possible aquest debat i també a tota la gent que ens està veient en aquests moments des de casa. Com que és evident que en 2 minuts jo no tinc temps de desgranar tot el que he fet en 4 anys, ho resumiré en 3 paraules. Dificultat, superació i innovació. La dificultat va venir de la mà de la Covid, quan encara no feia ni un any que estàvem al govern. Va ser dur, molt dur, però ens en varen sortir, i en van sortir més forts, més preparats i més resilients. Fruit d'aquesta superació, varen poder acabar obres ja començades de la llei de barris, on es va actuar a la sala Diagonal fent una reforma i legalitzant tota la infraestructura que comprometia la seguretat de la gent. Vàrem portar a terme també l'adequació i millora del canal Grau-Reguer i vam empalmar directament el carrer Damià de la Farga amb el carrer Balmes, ficant en valor aquest canal tan emblemàtic pel nostre poble. Es va fer també una millora i arranjament de tot el que és el passeig de la Séquia Molinar. Fora de la llei de barris, és la primera vegada a la història que Campdevànol té un museu. Tenim el Museu del Ferro i de l'Aigua. Entre altres actuacions també vull destacar com vam resoldre el cas del carrer Hortes, que vam aconseguir que 15 famílies no es quedessin sense llar i de retruc vam impedir que la ruïna financera que hagués suposat per l'Ajuntament. I d'això també n'he de dir que n'estem molt orgullosos, perquè vàrem ajudar, vàrem decidir, vàrem desencallar i, sobretot, el més important, vàrem actuar pel benefici de tot el poble. La tercera paraula que he esmentat de les 3 per sintetitzar la feina feta ha estat la innovació. Hem innovat especialment en tecnologies, amb el resultat que ara tenim una nova pàgina web, fàcil, accessible, transparent, pràctica i moderna. Una altra eina de comunicació innovadora és el WhatsApp bidireccional que facilita la comunicació entre l'usuari i l'Ajuntament. Hauria d'acabar. Gràcies, senyora Costa. Ja saben que avui he reduït el temps. Senyor Lázaro, temps per fer el seu balanç de Sumem per Catalunya Junts. Molt bé, el balanç es fa ràpid. Si tenim en compte que hi ha 5 llistes, doncs que tothom tregui conclusions. Això vol dir que molta gent hem detectat que necessitem un canvi. I a Campdevànol, que necessita un canvi, per això hi hem presentat la llista de Sumem per Campdevànol, que som un equip que el que volem és treballar pel poble, però treballar pel poble escoltant el poble, treballant per la gent, obrint l'Ajuntament a que les persones puguin entrar-hi i després també que la gent de dins puguem sortir i treballar per vosaltres. Campdevànol s'ha de cuidar. Nosaltres el que volem és procurar pel benestar de les persones. cuidar els carrers i cuidar les persones. És importantíssim tenir aquesta connexió amb la població, tenir aquesta escolta activa. Per això nosaltres amb la campanya ja hem treballat d'aquesta manera, ja hem estat al carrer, hem anat a parlar amb vosaltres, us hem escoltat, hem fet el programa de Digues la teva, que és una proposta que portem pel programa. Creiem que fins ara aquesta gestió no s'ha executat d'aquesta manera, nosaltres la volem impulsar així. A banda de tirar endavant altres projectes de molt més llarg recorregut, projectes que faran un canvi en el poble. Cal també adequar aquest poble a la gent gran, barreres arquitectòniques, els serveis de l'hospital. Cal que tot plegat comenci a agafar una dinàmica molt diferent de la que ha portat fins ara. Nosaltres volem fer una gestió responsable. Sabem que representar Campdevànol i representar la seva gent és una responsabilitat molt gran. I nosaltres la volem fer d'una manera seriosa i rigorosa. Sense prometre res, tan sols podem prometre dues coses, i això ho anirem dient sempre, ja ho hem dit fins ara. Podem prometre escoltar i podem prometre treballar. Escoltar, treballar i millorar. Aquest és el nostre lema i aquesta és la nostra manera de treballar. Per tant, aquest és el que nosaltres valorem del mandat que hi ha hagut fins ara, és que malgrat hi ha hagut, evidentment, hi ha hagut dificultats i que governar no és fàcil, i ho sabem. Les dificultats no poden ser una excusa. Les dificultats estan per superar-te. I qui s'excusi en una dificultat és perquè no assumeix les responsabilitats. Gràcies, senyor Lázaro. De Sumem per Campdevànol Junts anem a conèixer el balanç que en fa el senyor Toni Riera d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, gràcies. Bona nit. El balanç que fem des d'Esquerra Acord Municipal és el següent. Portem 12 anys de política municipal amb mandat d'un mateix grup polític, ja sigui Convergència i Unió o Junts per Campdevànol. Gairebé no hem vist en aquests anys ni polítiques socials ni mediambientals fermes. Això sí, hem vist que s'han estat decisions urbanístiques de caire controvertides i han costat a l'Ajuntament un munt de diners, com per exemple al carrer Horta 500.000 euros, poliesportiu Marceguix amb un sobrecost d'un 30% i encara amb defectes, requalificacions de terrenys urbà a l'Avinguda Pau Casals, 315.000 euros, les obres del canal Grau Revier i el passeig de la Sèquia Molinar, 180.000 euros, subvencionades per llei de barris i inacabades, l'estació de bombeig d'aigua del canal, 165.000 euros, sense aigua a hores d'ara, l'execució del Museu del Ferro i l'Aigua, subvencionat pel programa PIR-FER, actualment tancat, la vigilància del torrent de la Cabana, 70.000 euros, l'impost d'activitats econòmiques empresarials de Conforça, 350.000 euros, actuacions a la plaça de la Mainada desencertades per valor de 50.000 euros, compra de terrenys de Pernau, 120.000 euros, encara sense projecte d'execució, i em podria allargar molt més posant en entredit aquestes polítiques de parador. Què hem fet nosaltres, com a oposició? Davant del que va suposar la pandèmia provocada per la Covid per tothom, vam estar al costat de l'equip de govern amb propostes per pal·liar aquests efectes. Però també hem passat molt temps amb queixes reiterades en els plens i a través d'instàncies per aconseguir la comunicació i la transparència suficients per part de l'equip de govern per poder dur a terme la nostra tasca com a oposició. Hem estat crítics amb els pressupostos anuals perquè hem cregut que no eren ni socials, ni justos, ni solidaris, ni expansius. Hem proposat moltes vegades partides pressupostàries per dur a terme la transició energètica justa apostant per energies alternatives. Varen presentar un projecte d'acollida per refugiats d'Ucrània acondicionant l'antiga escola Pirineu sense manteniment des de feia 4 anys. Gràcies, senyor Riera. Tindrà temps en el temps de debat per continuar, si vol. Té hora per la senyora Baraldés, de CUP, amunt, per fer el seu balanç municipal. Sí, nosaltres, una mica com el senyor Riera, farem balanç del que hem aportat nosaltres com a CUP de Campdevànol. L'únic que sí que voldríem retreure o qüestionar són dos temes, que un és el fet que hem tingut durant aquests 4 anys un 200% d'alcaldessa, perquè ha sigut un 100% i 50% amb dues regidores, i que hi ha hagut comissions que eren aprovades per ple que no s'han arribat a convocar mai. Dit això, des de la CUP de Campdevànol sempre hem defensat les polítiques per joves, perquè hem pensat, i sempre ho hem repetit en els plens, que són polítiques que estan pensades pels joves però sense els joves, són polítiques que no representen el col·lectiu de joves i joves de Campdevànol, i a més es fan polítiques que, com per exemple quan es fa el pla local de joventut, que són activitats que es van destinades als joves i que els joves no poden decidir-ho perquè ho decideix la regidoria que toca. Amb el tema del torrent també hem estat bastant a sobre, sobretot demanant el tema de la reducció d'aforament, però reducció d'aforament amb una quantitat que fos al llarg del dia. És una cosa que sempre hem defensat nosaltres i juntament amb Esquerra Republicana també hem demanat moltes vegades i reclamat que es convoqués la comissió perquè ens expliquessin com estava el tema del torrent i a hores d'ara encara no ens han convocat. Respecte al 25ᵉ i al feminisme, creiem que hem estat proactives proposant activitats i hem qüestionat accions que s'han fet des de l'equip de govern que realment creiem que no eren suficients. I després també vam fer una petició, vam proposar fer una comissió per anar treballant amb el tema de porta a porta. Sabem que la concessió que tenim ara és llarga, perquè es va pactar una concessió molt llarga en el sistema de recollida de residus, però volíem proposar de començar a treballar-hi i traçar un projecte perquè quan la concessió acabés ja tingués forma al projecte del porta a porta. Gràcies, senyora Baraldés. Obrem el torn d'ara per fer balança municipal. El senyor Capdevila, del 100% Campdevànol, Partit Socialista de Catalunya, candidatura de Progrés. Bona nit. Hola a tots. Per nosaltres parlar de l'acció de l'actual govern és no tenir tota la informació perquè no hem estat en el dia a dia del consistori. Hi haurà coses que s'hauran fet bé, d'altres no s'hauran fet tan bé, però bé, al final el que compta és que a partir del dia 29 tots ens haurem de posar a treballar per millorar les coses del nostre poble. Campdevànol, el nostre poble, és una població molt important a la comarca. Tenim l'Hospital de Campdevànol, tenim empreses com Conforça que donen feina a molta gent. El que hem de fer és empoderar-nos i creure'ns-ho. En tot cas, sí que crec que ens hem d'encaminar cap a una gestió municipal que sigui més propera a les persones. Nosaltres també durant tot aquest temps hem estat parlant amb gent, amb associacions, i una mica el que ens han anat comentant és que no han tingut la relació fluida que esperaven. I en d'altres casos també ens han comentat que moltes de les peticions que han fet senzillament s'han quedat sense resposta, i això ho hem de solucionar. Hem de tenir una atenció al client impol·luta. Pel que fa també una mica a l'espai públic, s'ha d'arreglar, tots ho veiem, no fa el goig que hauria de fer. La plaça Melcior Baquer, els passos de vianants no estan pintats. Hi ha moltes altres coses. També s'han fet obres noves que tenen defectes i que pot passar que tinguin defectes, però s'han d'arreglar. No sé, els escalfadors de la sala Diagonal. Per cert, la sala Diagonal ha estat tancada, sembla que ha estat tancada tots aquests anys, no s'hi han fet gaires coses. Per no parlar del pavelló i del bar, que és necessari que obrim el bar del pavelló, però el més ràpidament possible. Tots ens hem de posar perquè així sigui. I bé, sobretot, més que parlar de l'acció de l'anterior equip de govern, el que hem de començar és a fer moltes propostes per arreglar la nostra vila. Gràcies, senyor Capdevila. Obrim ara el torn de debat, feta aquesta explicació a tots els nostres candidats. El senyor Costa havia demanat la paraula. Sí, per al·lusions. Doncs aquí la té. Em sembla que tindré una mica més de feina perquè... Bé, per començar, contestant al senyor Lázaro, que diu que vol obrir l'Ajuntament. Que jo sàpiga que l'Ajuntament està obert sempre, cada dia. Jo estic al meu despatx sempre. Vull dir que l'Ajuntament està obert. Per el que diu el senyor de Esquerra Republicana, el senyor Toni, expliqui'm, sisplau, què vol dir aquesta partida de 315.000 euros al canvi de qualificació de l'avinguda Pau Casals, perquè no en tinc ni idea. El canal sense aigua, no saben a hores d'ara que encara tenim les restriccions de l'ACA de l'estiu passat i que no podem agafar aigua del riu perquè passi pel canal? Que el museu està tancat, evidentment està tancat i el volem obrir. El museu Farga Palau d'aquí Ripoll va estar tancat molts anys, ara han obert i estem en converses amb ells per poder tenir una col·laboració per tal de poder dinamitzar-lo també. Pel que deia la Mariona, que hi ha dues regidores, el 50%, la llei ho permet, la llei ho preveu, en pobles de menys de 5.000 habitants, vull dir, això es pot fer, a més és un plus que té l'Ajuntament. I pel que deia el senyor Capdevila del PSC, manteniment de carrers, evidentment, que s'ha de fer, es fa, som conscients que s'ha de millorar, som conscients... Jo la miro perquè li quedarà poc temps per després si vol contestar, eh? Vale. Acabi la frase. Volia també comentar-lo que el dels escalfadors de la sala Diagonal, que sembla molt fàcil, però no és tan fàcil, i el del bar del pavelló, clar, és que jo necessitaria més temps per poder explicar. És molt fàcil criticar, però... No, que amb el tema que ha comentat l'Oriol, d'obrir l'Ajuntament al poble, és evident que no estem parlant d'una obertura física, sinó que és pensar i que tots els tràmits i gestions que es facin des de l'Ajuntament i el vocabulari que s'utilitza des de l'Ajuntament pugui arribar a la població, perquè tot és molt rebuscat. El vocabulari de les ordenances, dels pressupostos, dels tràmits de l'Ajuntament és molt complicat. És un tema d'apropar a l'Ajuntament al poble perquè la gent hi pugui entrar i pugui entendre-ho. Senyor Riera. Sí, tot i que tenim el total coneixement de les restriccions d'AICA, vàrem trobar ja inicialment, i ho vàrem reivindicar, que el bombeig de l'aigua del canal per 165.000 euros era una xifra brutal. A part que el canal sí que està arranjat i arreglat, però parcialment. I el tros que nosaltres almenys focalitzem com a centre del poble és el tros que no està arreglat, o sigui que està inacabat, com molt bé deia. I el que fa el Museu del Ferro i l'Aigua era un projecte PIR-FER subvencionat importantíssim i a hores d'ara és una pena que tinguem aquest museu que no pugui estar de visita a la gent dels turistes i a la gent del poble per poder disfrutar i gaudir d'aquest espai. Expliqui'm el de l'Avinguda Pau Casals, sisplau. Sí, el de l'Avinguda Pau Casals, 315.000 euros. Un terreny que estava cedit a l'hospital. L'hospital desisteix a voler fer servir aquest terreny i s'ha de tornar a requalificar a serveis, o sigui, traient-lo de serveis i tornar-lo a passar a urbanístic perquè se'ls quedin els propietaris. I nosaltres, quan vàrem dir-los que era un bon moment com per agafar aquell terreny i poder-lo fer servir com a útil de pisos socials o pisos pels joves, varen desistir i es varen tirar enrere i no ens varen ni escoltar. Però què vol dir amb 315.000 euros? Que ens hem gastat aquesta quantitat? No, no, que era el que valia, 315.000 euros, poder fer aquesta aportació. El que valia ho té de determinar el Tribunal d'Expropiació. Sí. Senyor Lázaro. Vaja, reprenent tot el que hem estat dient, veig que moltes de les coses de les quals traiem pit com a gestió d'aquests 4 anys són coses que ja venien gestionades d'anteriors mandats. El Museu del Ferro, reparar el Canal Reguer, tot això ja venia del mandat anterior. A banda d'això, la gestió del torrent, desmesuradament car. El que em pregunto és, havent-hi tantes coses, amb això dels carrers mateix, que s'havia de fer gestionar millor. Ahir mateix van sopegar una altra persona i va caure a terra. Al final, aquí l'important és... Ara tots ens sabem de dir coses. Tots veiem les mateixes mancances. El que passa és que hi havia persones que tenien la potestat d'haver-hi fet alguna cosa fins ara i que no s'ha fet. Per tant, aquí el que cal és un canvi en la gestió, planificar. Com comentava la Mariona, s'ha de ser més transparent, també. Això és molt important. Senyor Capdevila. Bueno, jo... aprofundirem el que comentava la Mariona, doncs res, des de l'Ajuntament nosaltres sempre també proposem que avui en dia fer qualsevol tràmit a l'administració costa moltíssim, vull dir, és molt complicat. Qualsevol persona que ha de sol·licitar, per exemple, el transport gratuït des de Campdevànol a Ripoll perquè el seu nen començarà a l'institut, buf, és molt complicat. Nosaltres volem precisament això, que les persones que ho necessitin, que vinguin a l'Ajuntament, que els ajudarem. Faig, si volen, un repàs de marcadors, per dir-ho d'alguna forma. Jo li donaria el dret a rèplica, senyora Costa. Però que sàpiga que el senyor Riera té 0,17, la senyora Costa té 0,22, el senyor Oriol Lázaro té 1,11, la senyora Baraldés té 1,27 i el senyor Capdevila ara amb el 1,40, encara per gestionar el seu temps. Anava a contestar vostè, però tampoc li donaré 10 minuts, si siguem conscients del temps que tenim. Jo tinc de contestar moltes preguntes. Sí, però no perdem el temps les dues. D'acord, contestant a la senyora Lázaro, treure pit de les gestions fetes. Jo mai he tret pit, ni pretenc treure pit. I és evident que les gestions, ja normalment, quan tu entres a governar, tens tota una sèrie de gestions que s'han fet i que tu les desenvolupes. Un exemple d'això és, per exemple, la llei de barris, la piscina i l'escola. Tot això ho va gestionar la senyora López quan era alcaldessa i es va desenvolupar amb el senyor Manso quan ell era alcalde. Però ja li va venir donat. El torrent de la Cabana, no em digui que el torrent de la Cabana no està ben gestionat. Si va anar a parlar amb els propietaris i li van dir que estaven supercontents de la relació amb l'Ajuntament. És veritat o no, senyor Lázaro? S'ha acabat el temps, després si ho cal, donaré temps de rèplica final, eh? O sigui, final. Hem parlat amb els propietaris, hem parlat amb totes les entitats i hem trepitjat el terreny i hem estat. Evidentment, ells van dir que no tenien res a dir res a dir, no que estiguessin supercontents, res a dir de l'actuació que tenia l'Ajuntament. Un cop tu trepitges els terrenys i veus que hi ha racons plens de clínex, que et trobes iogurts tirats per terra, que la persona que gestiona el local de dalt de tot ha de baixar i recollir brossa cada dia que està allà treballant. Això no és una bona gestió. M'està dient que la culpa de l'incivisme és... Hi ha models molt desenvolupats. Deixa'm parlar, sisplau. No, te'l puc interrompre, perdona. Estem en el torn de rèplica. M'està dient que l'incivisme és culpa de l'Ajuntament? No, t'estic dient que hi ha un model de gestió molt més eficient. Molt més eficient. Doncs expliqui-me'l. L'explicarem, ho espero, eh? Però el que no podem fer és quedar-nos amb l'autocomplaença de dir, bueno, és perfecte. No, no és perfecte, s'ha de millorar. Qui ho diu que és perfecte? S'ha de millorar. Senyora Costa, li donaré el temps de rèplica al final. Li donaré 20 segons, però és que no té temps. Senyora Baraldés. No, el tema del torrent també, tornant-hi, és que el tema de la cita prèvia fa molt temps que està sobre de la taula i no s'ha implementat. Sí, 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 està implementada. Està implementada des de fa quan? Senyora Costa, li donaré al final de tot el seu torn, però és que em fa perdre temps del debat interrompent els altres. No, però si tu penses que no són certes. El tema de l'aforament és molt important que en l'espai del torrent de la Cabana la gent que hi pugi sigui un nombre molt baix de persones, perquè el terreny està erosionat, perquè les basses estan fetes malbé, perquè venim d'un temps de desbordament absolut. I clar, això s'ha de poder arreglar d'alguna manera. I a més, penso que també la gent de Campdevànol ha de tenir dret a tornar a gaudir d'aquest paratge. I ara mateix crec que no hi ha ningú en el poble que se li acudeixi pujar els mesos de juny, juliol i agost per disfrutar d'aquest paratge que hauríem de compartir entre tots. Per tant, aforament limitadíssim. Senyor Capdevila. Bueno, per descomptat, el torrent de la Cabana és un tresor que tenim i l'hem de protegir, no hi ha més, estic completament d'acord. I del que deia la senyora Costa, segurament hi ha dificultats per poder obrir el bar del pavelló i per arreglar els escalfadors o fer altres coses. No dic que sigui fàcil, no ho dic. Però bueno, posem-hi a fer-ho, a arreglar-ho, perquè al final és un bé per al poble. Tots el que volem és el millor al final. No sé si el senyor Toni Riera vol esgotar els seus 17 segons. Sí, gràcies. Bé, el que fa el torrent de la Cabana, que ara estàvem parlant, és que a més hem de comptar amb la xifra agosarada de 70.000 euros que ens ha costat la vigilància. Li queden 4 segons, eh? 4 segons pel senyor... Algú vol la paraula? Sí, això si ens encaminéssim potser cap al futur, cap a un PEIN, cap a un pla d'interès turístic, doncs aquesta cosa canviaria, perquè tindríem guardes de la Generalitat, que no serien autònoms, vull dir, la cosa aniria millor si ens encaminem cap aquí. Sé que és un procés que costa molt, però podem mirar-ho. Senyor Lázaro, 23 segons. Bàsicament, la qüestió és planificar. Si no planifiquem, estem sempre a reacció. Si estigués ben planificat abans de començar, el torrent de la Cabana s'hauria gestionat diferent. Evidentment que podem fer aquest recorregut, s'haurà d'estar molt d'acord amb els propietaris perquè són els primers afectats. I evidentment que el poble ha de tornar a gaudir d'aquest espai. En quant al bar i la calefacció del Diagonal. Tot això torna a ser una bona planificació. El bar no es pot obrir perquè no té les condicions de ser un bar. I la calefacció ara s'està repassant perquè no es va construir bé en el seu moment. Se li ha acabat el temps. Senyora Baraldés. Només un apunt del tema del bar del pavelló. Es van treure un plec de clàusules amb un plantejament que es va veure que no era el que s'havia de fer. Després es va guardar en un calaix un altre cop perquè es va dir que això no era urgent i que no s'havia de fer. I el que s'ha de fer és replantejar l'ús del bar del pavelló, què s'hi posa, què s'hi deixa de posar i obrir la licitació ja. També li vol afegir alguna cosa? Totalment d'acord, jo estic molt lligat al món del bàsquet també, com en Toni, i que vinguin gent de fora i no tinguin ni per fer un cafè amb llet, és increïble. 4 segons pel senyor Riera. Només dues paraules. Canvi de gestió. 30 segons per la senyora Costa per al·lusions. Cita prèvia fa temps que hi és la pàgina web de l'Ajuntament, es pot comprar el tiquet per entrar a la Font del Querol. L'aforament de 300 persones l'hem baixat perquè hem tingut una subvenció, tenim un estudi fet per la Diputació que ens va recomanar baixar l'aforament, s'ha baixat 300 persones i planificar és el que hem estat fent sempre, senyor Lázaro. Planifiquem pel futur, no com han fet els governs i els partits polítics que sí que actuen a reacció, no planificant. I ara patim les conseqüències. Doncs hem de planificar millor. Temps per aquests 3 candidats, senyor Riera, senyora Costa, senyor Lázaro. A la senyora Baraldés li queden 33 segons, al senyor Capdevila 50. Els volen aprofitar o passem a parlar del Campdevànol del futur? Per mi podem parlar del futur, que és el que... Parlem del futur? Parlem del futur. Doncs, si els sembla, obrim ja aquest torn de debat per al temps de futur. Funcionarà exactament igual, 2 minuts per cada candidat per explicar el Campdevànol que ells volen. Començarà justament el senyor Lázaro. Molt bé, nosaltres el que volem és un Campdevànol diferent, que miri cap al futur amb alegria i amb il·lusió, que s'estimi a si mateix. Nosaltres proposem grans, a part de cuidar el poble des de dins, cuidar els carrers, cuidar les persones, tenim grans projectes que volem impulsar. Sabem que no serà fàcil tenir una bona regulació del turisme al torrent de la Cabana, però s'ha de planificar. S'ha de planificar tenint en compte el turisme regeneratiu, que vol dir que aquest turisme no ha de fer malbé a l'entorn, sinó que, a més, ha d'ajudar a cuidar-lo i a millorar-lo, a regenerar-lo de nou. I no tan sols l'entorn natural, sinó també l'entorn del poble, perquè el turisme va lligat amb el comerç. I si tu aconsegueixes fer un bon pla de gestió íntegre, tant del turisme com del comerç, el que fas és dinamitzar el poble, és donar-li moltes més oportunitats i fer-ho sempre de la mà dels comerços i de les entitats i dels propietaris, que per això hem parlat amb tothom, amb tots els propietaris, amb les entitats i amb els comerços. Nosaltres, a més, també volem impulsar un projecte per aprofitar els pisos que ara estan buits. Estem parlant que s'han d'aconseguir tenir més pisos amb lloguers més assequibles, i que la gent tingui oportunitats de venir a viure a Campdevànol. Però no ens hem de basar només en construir blocs nous i fer dispendi des de l'Ajuntament a l'hora de poder oferir vivenda. Hi ha pisos buits. El que s'ha de fer és anar de la mà dels propietaris, oferir-los garanties i treballar també buscant aquelles persones que necessiten accedir a un lloguer assequible. Nosaltres hem parlat ja amb una cooperativa, que a més és una cooperativa ripollesa, que té un membre de Ripoll i un altre membre que és de Campdevànol, una cooperativa que és tecnològica i a través d'aquesta tecnologia treballa en fer una base de dades amb la qual es pot fer un mapeig de tot el que és la vivenda del poble i oferir allò que més li interessa al poble, bé sigui dinamitzar el mercat, bé sigui el lloguer. I també volem fer una residència a l'Escola Pirineu. Ja tenim les persones que volen invertir-hi. Per tant, és un projecte que al poble no li costarà diners. Gràcies, senyor Lázaro. Tens per al senyor Riera. Gràcies. Nosaltres proposem treballar en 3 grans àrees. L'àrea social, l'àrea mediambiental i l'àrea econòmica. Entenem que la conseqüència d'objectius de cadascuna d'elles implica adoptar mesures específiques entre les altres dues. Què vull dir amb això? Que hem de tenir una acurada previsió pressupostària, un treball continu, una profunda convicció ideològica i portar a terme el nostre projecte com és. Pisos tutelats com a recursos assistencials pel poble, habitatges de lloguer social per evitar l'encariment de l'habitatge actualment i amb el consistori com a mediador. Restablirem els punts liles destinats a informar, sensibilitzar, prevenir i atendre l'actitud masclistes i comportaments discriminatoris per raó de gènere, eliminarem les barreres arquitectòniques, ajudarem a formalitzar els tràmits per l'assoliment de subvencions a entitats i associacions del poble, posarem una altra vegada en marxa el Consell del Poble integrat per entitats i associacions, crearem un metabolisme urbà disminuint la demanda de recursos, fent-lo de forma eficaç i reduint així la generació de residus a través de la transició energètica, les comunitats energètiques, la cura de l'entorn i aplicant les 5 R's famoses, adaptarem als nous temps l'organigrama municipal, treballarem els pressupostos municipals amb una visió social, sostenible i transparent, arranjarem els espais del poble degradats, com la plaça Melcior Baquer, la qual estarà adaptada al lleure tenint en compte el canvi climàtic, impulsarem la sala diagonal i l'adaptarem als balls de saló, als concerts i a les arts escèniques, posarem en funcionament el servei de bar i gimnàs del pavelló municipal Mercè Guix i farem possible una zona verda a la colònia Pernau i uns aparcaments i il·luminació. Gràcies. Gràcies, senyor Riera. Temps per al futur de Campdevànol en mans de la senyora Baraldés. Veig que tots més o menys toquem els mateixos temes. Nosaltres també portàvem les barreres arquitectòniques, però pensem que s'ha de fer un projecte amb pressupost i calendari i que, a més, s'ha de tenir en compte les persones que van amb mobilitat reduïda, les entitats que treballen en aquest sentit i la gent que té algun tipus de discapacitat. Perquè no fa gaire, durant aquest mandat, es va executar les obres d'educació de la plaça de la Mainada i això no s'ha tingut en compte perquè tot el terra es degrava i és molt complicat que una cadira de rodes pugui accedir. Per tant, hem de tenir una visió universal en aquest sentit i penso que en aquest sentit ens hem de posar totes i tots Pla local d'habitatge, totalment d'acord amb el que ha dit l'Oriol, però s'ha de fer un pla local d'habitatge per poder definir les polítiques socials que donin aquest dret a les persones que hi visquin. Nosaltres vam presentar una moció per saber els pisos que estaven buits a Campdevànol, a dia d'avui ningú ens ha respost, i s'han d'apostar per pisos de titularitat municipal. Després, en els serveis socials destacaríem que des de la CUP volem treballar, això confronta directament amb la Dolors, perquè l'Hospital de Campdevànol sigui 100% públic, perquè es puguin recuperar els serveis que s'estan perdent i perquè les persones no s'hagin de desplaçar a una altra comarca per anar-se a fer proves, operar-se o el que sigui. I després també, una mica en la línia que ha dit el Toni, també pensàvem, i en l'espai de l'antiga escola Pirineu, a la construcció de pisos tutelats per gent gran. Estudiar la viabilitat d'aquest projecte. Tenim una comarca i un poble que és molt envellit i creiem que s'ha de donar resposta a aquest problema i perquè la gent pugui tenir un envelliment digne i actiu. En tema entitats, tenim un teixit associatiu i unes entitats que és molt important a Campdevànol, per tant s'ha d'anar de la mà, donar opcions, donar recursos a aquestes entitats i a aquest teixit associatiu perquè tirin endavant les seves activitats i que hi hagi una comunicació permanent i fluida amb l'Ajuntament. I amb el tema de l'administració, una cosa que hem dit abans, que és que tot el tema d'informació i tràmits sigui fàcil per als habitants de Campdevànol. Gràcies, senyora Baraldés. Temps per al senyor Capdevila. Sí. Nosaltres, com dèiem, la prioritat d'arreglar l'espai públic per nosaltres és molt important. Al final, la gent el que vol és viure en un poble net i que faci goig. Hem de tenir una oferta de lleure més àmplia per als joves del nostre poble. Per això proposem que al pavelló poliesportiu s'hi puguin celebrar concerts o altres activitats, o posar-lo també a disposició del club bàsquet i del futbol si volen celebrar el seu quinto per tenir-hi més gent. També volem seguir eliminant les barreres arquitectòniques i fer polítiques inclusives, però no com una concessió, sinó com el dret, com un dret, el dret que tenen les persones amb mobilitat reduïda de desplaçar-se lliurement i les persones que tenen dificultats. Volem dinamitzar també l'economia. Hem de seguir apostant per l'Agència de Desenvolupament del Ripollès. Hem de promoure també una millor relació entre les empreses locals i els centres de formació secundària, perquè hem de fixar població juvenil al poble. És molt important, una mica el que deies tu també abans, Mariona. Nosaltres apostem també per la transició energètica, és a dir, que nosaltres es puguin posar a disposició de les comunitats energètiques els edificis públics perquè s'instal·lin plaques solars. L'energia, quan més a prop la tinguem, millor. El tema de l'habitatge social, fa molt que a Campdevànol no s'executa res en aquest sentit. Crec que és des de l'any 2000 o una cosa així aproximadament. Si m'equivoco ja m'ho direu, però l'Incasòl em sembla que continua donant ajudes. S'ha de treballar per tenir-les. I bé, després hi ha altres coses, com la possibilitat potser també d'obrir la piscina municipal una mica abans, si comença a fer calor, són coses que també hauríem d'anar mirant. Gràcies, senyor Capdevila. Temps per la senyora Costa. Sí, totes les propostes que nosaltres fem i que tots haureu pogut veure en el programa que heu rebut a casa són propostes realistes, executables i que planifiquen estratègicament el futur de Campdevànol en un moment que hi ha certa complexitat. Els principals eixos són més habitatge, més serveis a les persones i més seguretat. En habitatge és evident que tots sabem que l'habitatge és un problema no a Campdevànol, sinó arreu de la comarca i en general a tot arreu. Per això, des de Gent de Poble, què proposem? Proposem construir un bloc de 8 pisos socials a la plaça de la Dansa. Com ho farem? Tenim ja una partida prevista en els pressupostos de l'expropiació d'aquest solar, no és un solar exactament, són uns baixos, i és sobre aquests baixos on nosaltres tenim ja un avantprojecte redactat per poder executar aquests pisos socials. I com ho finançarem, això? Tenim dues possibilitats, o bé demanar subvencions, que n'hi ha i n'hi hauran, o bé estudiant una possible cooperativa d'habitatge, que també n'hem estat parlant amb una d'elles. Pel servei a les persones, volem fomentar espais intergeneracionals oberts i inclusius a tot el poble, per tal que les persones grans, els joves i els infants puguin tenir un lloc que els permeti dur a terme activitats i tallers. Què hem pensat i què proposem fer? A l'antiga escola de la carretera de Gombrèn tenim 4 propostes. Obrir el pati a la ciutadania, fer pisos tutelats en una de les ales, adaptar un espai per joves i un altre pels més petits i concentrar tot el teixit associatiu allà. Evidentment no podem vendre fum, perquè encara això no ens agrada vendre fum, i això s'aniria fent fase per fase i seria un projecte a mig a llarg plaç. I en seguretat, en qüestió de setmanes, tindrem un tercer municipal per tenir més cobertura de la que tenim ara. També parlarem amb Foment perquè volem una rotonda a l'entrada del nostre poble. Per acabar, dic que també som capaços de fer autocrítica i reconèixer que hi ha coses que no hem fet bé. Per exemple, no hem fet processos de pressupostos participatius i si tornem a governar en farem. Però també deixeu-me que expressi l'orgull que he sentit d'haver generat un clima de treball molt sa, amigable i molt bo, i en complicitat amb tots els treballadors de l'Ajuntament, el que vull agrair des d'aquí tota la feina que han fet en moments tan difícils com els que hem passat. Gràcies, senyora Costa, per la seva exposició del Campdevànol de futur. Obrim torn de debat. Qui vol començar? Bé, jo mateix. Gràcies, senyor Capdevila. Quan parlava d'augmentar l'oferta de lleure per als joves, també ho comento perquè tinc fills adolescents i així m'ho transmeten. Al poble, malauradament, no hi ha ni un billar, que a vegades dic, ni un futbolí. Bueno, sí, a la piscina a l'estiu, però només està oberta durant poc temps. Qualsevol cosa que fem en aquest sentit també l'hem de fer de la mà del col·lectiu de Campdevànol, perquè són els joves que tiben i que saben de què tracta això. I no sé si entre tots podem parlar o promoure una comissió de festes en el futur, no ho sé. Home, això nosaltres, per exemple, ja ho hem dit, que promourem una comissió de festes, també hem dit que farem el Consell del Poble. Són idees que el que fan és atraure la població de Campdevànol a treballar conjuntament per tirar endavant el nostre poble. I això ha de ser clau. I després, el de parlar de prometre fum, no ho sé. Aquí hi ha persones que ja han estat a l'Ajuntament, Dolors, portes molts anys a l'Ajuntament, aquests 4 anys, a més, sent alcaldessa. Tot això que expliques ho podies haver començat a impulsar. De fet, has tingut una posició que ho ha intentat, potser no amb prou vehemència, perquè no han aconseguit moure't. A part d'això, el que hem de mirar és de treballar colze al colze amb la població de tot Campdevànol. Parlaves de Parnau, Toni. A Parnau no només s'ha de fer el parc infantil, s'ha d'arreglar el clavegueram, s'ha d'arreglar l'absorció de l'aigua de la carretera, que s'hi fa un bon vessal. S'haurien de treure els llums de Nadal, que estan allà des de fa 4 anys penjats. S'hauria d'arreglar aquells garatges que van tirar a terra i que han quedat a mitges, i allò sembla més una barraca de gitanos que una altra cosa. S'ha d'endreçar, i s'ha de fer de la mà de la gent del poble. Senyor Riera, senyora Costa, després. Miri, senyor Lázaro, amb al·lusió, no?, les seves propostes, les nostres del 2019, no hi hem sabut trobar les 7 diferències. Potser vostè no estava aquí per poder-les veure, però són... Però això vol dir que en 4 anys no s'ha fet res? És així de clar? I dos, potser una oposició... Bueno, miri, tot el que hem fet l'oposició durant 4 anys, moltes coses. Molts papers. Però no hem tingut... No, papers no. Fets. Però no hem tingut... Hem tingut un govern... No he tingut èxit. Hem tingut un govern amb una majoria absoluta. I? S'ha de fer oposició igualment, no pots escudar-te. Hem dit, les excuses serveixen per defugir responsabilitats. Més oposició, senyor Lázaro, més. Vull dir, 4. No sé si els ha llegit o no. Sí, papers. Ja li he dit. No, papers no. Fets. Molt bé. Senyora Costa, en té la paraula, després senyora Baraldés. Em vull dirigir al senyor Lázaro, dir-li que m'encanta el seu programa electoral i sap per què m'agrada? Perquè tot el que vostè porta aquí pràcticament està fet. I li llegiré, amb cultura. Celebrar reunions periòdicament amb les entitats culturals, coordinar l'agenda d'actes culturals amb elles, fet. Incentivar la participació en les activitats de cultura popular, gegants, grellers, fet. No sé si sap que s'ha fet un taller de capgrossos a l'escola. Transparència, aprofitar les eines digitals per facilitar l'accés a tota la informació. Transparència màxima i total, entri a la pàgina web i se'n donarà compte. Pla de mobilitat sostenible, noves zones d'aparcament amb carregadors de cotxes elèctrics, licitat i a punt d'executar. Pla de dinamització del comerç local. Organitzar fires, diàleg obert, ho fem. No hem fet un pla de dinamització del comerç local, sinó que hem fet un pla de dinamització dels 3 sectors turístics. Què més? Creació de la figura responsable del mercat. I és, tenim l'ASO, l'Ajuntament i el municipal que està al mercat. Executar el país està fet i està passat per ple. Si vol, li passaré. Té 800 pàgines. I va ser dels darrers d'aprovar-se del Ripollès. El darrer aprovar-se del Ripollès. Executar el país. Ho estem executant. No, tot just l'has aprovada. No, ho estem executant. El país ho estem executant. Tot just està aprovat i ha estat el darrer de la comarca. Què més? Aplicació de mòbil de l'Ajuntament amb informació. Fet. Xerrades i tallers de formació per totes les edats, LGTBI, violència de fet, que les últimes que vam fer, a vostè no el vam veure enlloc. Li quedaran 20 segons en aquests moments, senyora Costa. No, no, coordinació amb l'escola per oferir informació i tallers. coordinació total. Miri, li dono aquest llibre, que això també és a la regidoria d'ensenyament. Senyora Baraldés, jo torno a agafar el fil una mica del tema d'habitatge, perquè encara que s'hagin expropiat l'edifici de la plaça de la dansa, que entenc que finalment es van poder pujar un pis perquè és el que estaven esperant per veure si feien pisos socials o no, el que no pot ser és que hi hagi blocs sencers buits a Campdevànol que, a més a més, suposen un perill perquè no hi ha un manteniment. I suposen un perill a nivell d'estructures i de salubritat. Vull dir que aquí ens hi hem de posar, ens hi hem de posar i intentar que els propietaris, en connivència amb l'Ajuntament, o no sé com s'hauria de fer, però aquests pisos s'han de poder omplir d'alguna manera. I després, amb el tema de... Veig que també fan propostes en l'antiga escola Pirineu, per tant, entenc que l'ampliació de l'hospital és un tema que s'ha frenat, perquè aquest edifici estava guardat per fer centre de dia, entenc que així no serà, i encara més motiu defensem llavors que la titularitat de l'hospital sigui 100% pública, perquè puguin haver-hi tots els serveis que s'han anat perdent al llarg d'aquest temps, perquè s'han perdut serveis, perquè no es cobreixen les jubilacions, i això és una pèrdua de serveis, i que això passi a fer... O sigui, fer tot un tràmit, que això també hauria d'interpel·lar a treballadors de l'hospital i a gent de Campdevànol, perquè l'hospital passi a ser 100% públic. Senyor Capdevila, després recordo temps, eh? Sí, bueno, més propostes. Nosaltres també, al igual que els companys i companyes, també pensem en la gent gran. Hi havia molta gent gran que li agradava molt els diumenges anar a ballar a la sala diagonal, i aquest ball es va perdre. No sé si es podria mirar de recuperar-lo o no, però estaria bé, no? Després també oferir sempre les sales que tinguem a disposició del centre cívic o les que siguin perquè es continuïn fent exercicis de cos per la gent gran, que puguin fer ioga, i també he vist que en el mobiliari urbà públic estan una mica deteriorades aquests que hi ha perquè facin exercicis. Això també ho hauríem d'arreglar. Després també estic d'acord en propostes que s'han fet que podríem fer uns pressupostos participatius. Això també ens ajudaria. Gràcies, senyor Capdevila. Ens he demanat la paraula del senyor Riera, però faig un repàs als temps. Al senyor Lázaro li queden 27 segons, al senyor Riera 1,25, a la senyora Baraldés 0,44, al senyor Capdevila ara me'l passaran 56 i a la senyora Costa 5 segons. Si els vol guardar per al final, senyor Riera. Bé, amb el senyor Xavi... Amb el que m'està parlant de la sala diagonal vol dir la proposta que nosaltres posàvem, impulsar la sala diagonal i adaptar-la a balls de saló, als concerts i a arts escèniques. I el que feia el cas d'habitatge... Podem estar d'acord, eh? Sí, i el que feia el cas d'habitatge amb la senyora Baraldés també és l'altra proposta que nosaltres proposàvem, habitatge amb lloguer social per evitar l'encariment de l'habitatge actual al consistori, però en aquest cas sí que nosaltres, des del consistori, pogués ser els mediadors per poder fer realitat tot aquest tema. No, no, jo ja he partit de la base que gairebé tots els punts coincideixen entre tots, i quan parlàvem de pisos de titularitat municipal ja volíem dir això. Després una altra cosa que no hem dit és que amb el tema dels pisos tutelats de la gent gran és important que es pugui fer un estudi, a veure si hi ha una viabilitat per poder-ho portar a terme, perquè a la residència de Campdevànol hi ha una llista d'espera d'entre 30 i 40 persones i a les residències de tota la comarca hi ha llistes d'espera per entrar-hi. Per tant, repeteixo, la comarca és la que és, tenim una població envellida i s'ha de donar resposta a això. Agafant el fil, coincidim moltíssim. Home, clar, tots tenim dos ulls i veiem les mancances i necessitats del poble. I més són coses que no s'han treballat fins ara. Per tant, nosaltres tots coincidim en què hem d'impulsar això. Més transparència vol dir que la web sigui més senzilla de trobar les coses, com a mínim, a banda de projectes que s'han aprovat i la gent ni ho sap. El ball del pavelló, evidentment, el ball del diagonal, això és... Cada dia que posem el Digues la teva tenim aquesta sol·licitud. El pavelló, que s'hi puguin fer molts més actes. Clar que sí, ho tenim en el nostre programa. Immobiliari urbà, molt més cuidat. I el que volia dir, amb aquests pisos, nosaltres el que estem proposant són mesures que no costen diners. Gràcies. Al senyor Lázaro se li ha acabat el temps. Algú vol la paraula? Sí. Només afegir que s'ha de trobar un espai perquè els joves, com molt bé deia el Xavi, els joves i les joves de Campdevànol puguin tenir un espai per trobar-se, per discutir, per debatre, per divertir-se, per el que sigui, perquè no estan gens representats. Gràcies, senyora Baraldés. També s'havia acabat el temps. Senyor Capdevila. Exactament, tipus el galliner de Ripoll, que és una cosa que està prou bé. Sí, una altra cosa que ens ocupa és el tema del repte demogràfic i de l'envelliment no només de Campdevànol, sinó de tota la comarca. Campdevànol, segons dades de l'IDESCAT del 2022, només un terç de la població té menys de 40 anys i un 27% té més de 65 anys. Doncs hem d'intentar de totes que vinguin famílies a instal·lar-se, però per això també caldran habitatges, és evident. Avui en dia el teletreball també ha ajudat molt. Pot venir gent de fora i instal·lar-se a la comarca. O també s'estan fent moltes polítiques per repoblar les zones rurals. Hem d'estar atents i atents a tot això. Gràcies, senyor Capdevila. Senyor Riera, té pocs segons, eh? Sí, en el que fa dels pisos tutelats, és un projecte difícil, però és executable, i ja que tots el tenim, hem d'anar tots per aquest tema. I s'ha de valorar la gestió posterior, eh? No té temps. La gestió posterior s'ha de valorar com s'ha de valorar la de tot, en definitiva. Algú vol la intervenció? A la senyora Costa li queden els 5 segons. Jo li recomano que se'ls guardi, perquè veig que, encara que parlem de futur, tothom es dirigeix a ella. Algú vol els seus segons? Vostè no en té, eh? No? No, res, també molts pares ens han transmès allò. Vas parlant amb la gent i amb les persones del tema de la figura d'un videll a l'escola. És un tema que també en podríem parlar. I tant. 6 segons que queden, senyor Capdevila, si els vol aprofitar. No, els hi cedeixo. Senyora, doncs mira, li han cedit 6 segons. Moltes gràcies. Bé, jo crec que aquí tots hem dibuixat o volem dibuixar un poble perfecte. Un poble perfecte és impossible, tots volem la millora de Campdevànol. El que sí que no permeto és que es digui que no s'ha fet res i en aquesta legislatura que no s'ha treballat i que no s'ha planificat, perquè hi ha gent que ven fum, fum i fum. Gràcies, senyora Costa. Tancarem aquí el bloc. Em diuen que a algú li queda temps, eh? 25 segons, si els vol, senyor Riera. No, no cal. No cal? Tots... Jo crec que no és que... No tinc temps. És que vostè justament és la persona que no li queda temps. Tenen el temps del minut d'or, que suposa que el volen aprofitar per dedicar-se a dirigir-se als votants de Campdevànol. Doncs ja saben que els debats sempre acaben de la mateixa forma, demanant el vot als electors, en aquest cas ens dirigim al municipi de Campdevànol, i començarà la senyora Costa, de Gent del Poble Independents pel Ripollès. Aquesta és la seva càmera. Gràcies, Esther. Vull aprofitar aquest minut d'or per fer 3 propostes i dirigir 3 missatges concrets. Gent de Poble, tenim un equip que reuneix joventut, experiència, formació, il·lusió, treball i idees per donar resposta a tots els problemes que té Campdevànol. Gent de Poble és un partit que té molt clar que el seu únic objectiu és treballar pel poble, i el lema que ho deixa molt clar és Campdevànol i tu al centre de les decisions. El fet de ser un partit totalment independent, de fet, és l'únic partit independent de tots els que avui estem aquí, ens permet poder decidir amb total i absoluta llibertat i gestionar pensant única i exclusivament en Campdevànol. I per acabar, vull incidir en un fet important. Com heu vist avui aquí, la gran majoria d'ells utilitzen marques blanques, però sempre pengen d'un partit polític. Nosaltres som un partit de nova creació que no volem encotillar-nos amb el discurs dels partits polítics. El 28 de maig, si esteu tan orgullosos com nosaltres de Campdevànol, feu-nos confiança i voteu-nos. Gràcies, senyora Costa, de Gent del Poble Independents pel Ripollès. Torna ara per al senyor Capdevila, 100% Campdevànol, Partit Socialista de Catalunya, candidatura de Progrés. Moltes gràcies. El meu nom és Xavi Capdevila i em presento com a candidat a l'alcalde per a la formació 100% Campdevànol. Afronto aquest repte amb molta il·lusió i ple d'energia. Els que em coneixeu sabeu que sóc una persona compromesa i treballadora, igual que ho són totes les persones de l'equip que m'acompanyen. La nostra gestió al capdavant de l'Ajuntament es caracteritzarà per 3 coses: per la proximitat, per la transparència i per el compromís amb les persones. Hem de dinamitzar el poble en tots els sentits. Nosaltres som una proposta nova, no venim amb cap vici ni amb cap condicionant. Respectem a tothom, parlarem a tothom. Si el proper dia 28 de maig ens dones una oportunitat, sabrem aprofitar-la. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Capdevila. 100% Campdevànol, Partit Socialista de Catalunya, candidatura de progrés. Ara és el torn per la senyora Baraldés, justament de CUP amunt. Senyora Baraldés, quan vulgui. Jo penso que el vot de la CUP és un vot per defensar allò que és necessari per viure, habitatges dignes, sanitat, educació, serveis socials i defensa de la llengua. Cal un vot valent i de protesta perquè ens estem jugant al futur de les persones, al futur del planeta, i per tant, si voleu continuar seguint fent poble amb nosaltres, aquest 28 de maig vota la CUP de Campdevànol. Gràcies. Gràcies, senyora Baraldés, de CUP amunt. Anem a conèixer el minut d'or del senyor Riera, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal. Aquella és la seva càmera. Bé, gràcies. Mentre altres formacions polítiques amaguen les seves sigles de procedència, nosaltres, des d'Esquerra Acord Municipal, amb les companyes i companys dels Comuns, som fidels a la nostra ideologia d'esquerres, sense emmascaraments. Tenim tots un projecte amb moltes similituds, però no oblidem que darrere aquestes hi ha una ideologia concreta. Nosaltres de sempre hem estat clars i transparents en el que volem. Us hem presentat les nostres propostes d'aquest nou projecte, explicant que les enfrontarem, però també sabem com fer el seu acompliment. Després de tants anys de polítiques restrictives, cal donar un tomb a les polítiques més socials, més verdes i més ecològiques. Per això, i per fer-ho possible, el dia 28 voteu Esquerra Republicana de Catalunya a Acord Municipal perquè hem dibuixat el futur de Campdevànol i perquè el volem fer realitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Riera. Torn per al senyor Lázaro, de Sumem per Campdevànol, Junts. Aquella és la seva càmera. Gràcies. Campdevànol necessita un canvi, i aquest canvi és Sumem per Campdevànol. Perquè som un equip que volem treballar pel benestar del poble, pels veïns i veïnes. Volem posar l'Ajuntament al servei del poble, perquè és com ha de ser. Volem cuidar els seus carrers i les seves persones. I volem treballar colze amb totes les entitats. Ens hem reunit amb totes i cada una d'elles, amb les associacions. Hem parlat amb els joves, sabem que els cal un local perquè ells puguin desenvolupar-se i poder socialitzar-se. Hem parlat amb la gent gran, hem d'adaptar els carrers a les seves necessitats, hem de posar a disposició un altre cop la sala diagonal per fer ball i moltes altres coses. Tot això ho volem fer amb transparència, molta transparència i molta participació ciutadana. Hem sortit al carrer i us hem preguntat, digues la teva, seguirem fent-ho, perquè és amb vosaltres que podrem construir un Campdevànol del futur. No volem fer-ho sense vosaltres. I sabem que fer això és una gran responsabilitat. Representar Campdevànol i la seva gent és una responsabilitat que volem fer de manera seriosa i rigorosa i planificant bé el futur. Aquest diumenge, fes-nos confiança i vota Sumem per Campdevànol. Gràcies, senyor Lázaro. Gràcies a tots els candidats per acompanyar-nos avui en aquesta nit electoral. Hauríem necessitat més temps, segurament. Ens han quedat moltes coses en el tinter, però tenen temps per adreçar-se encara als seus ciutadans. Gràcies. Que guanyi Campdevànol, que al final suposo que és el que tots volem. I demà els esperem, com sempre, en el seu horari habitual, entrevista, en aquest cas, a la candidata de Junts per Ripoll, la senyora Manoli Vega, i després debat sobre la població de Sant Joan de les Abadeses. Fins demà. Adéu-siau, bona nit.